Bon dia. Hola. Soc venedora a domicili de l'editorial Servet i penso que podries estar interessat en la compra de la nova enciclopèdia universal il·lustrada. Me'n quedo una. Com dius? Que me'n quedo una? No pot ser. A l'editorial ens han donat uns cursets intensius de venda a domicili i veuràs. És molt important que el venedor o venedora, o sigui jo, convenci adequadament el client, o sigui tu, perquè desitgi i compri el producte, o sigui l'enciclopèdia. D'acord? Doncs no ho he fet. Senzillament perquè no m'ho has deixat fer. Sí que ho sento, noia, perdona. La nova enciclopèdia universal és un llibre de referència obligada, relligat amb un gust exquisit, com pots apreciar, amb una imitació de pell molt ben aconseguida, amb 3.682 pàgines. Quantes pàgines, oi? Totes elles plenes de xifres i dades essencials sobre els temes que més t'interessen. Mira, me'n quedo una. No. Segons el professor Kowalski, que ens ha impartit en curset, en aquesta fase de la conversa, tu m'hauries de dir una d'aquestes tres coses. A. No la vull comprar, aquesta merda. Una mica fort, però efectiu. B. M'ho tinc que rumiar, torne un altre dia. Més educat, però tanques la porta i adeu venda. C. La trobo massa cara. D'acord? Doncs quina resposta tries? Mira, potser la darrera. La trobes massa cara? Pensa que aquest increïble tresor de saviesa el pots comprar per còmodes mensualitats i et surt pel preu d'un paquet de cigarrets al dia. Sembla increïble, però és cert. Només cal que deixis de fumar i aquesta meravellosa enciclopèdia serà teva sense que ho noti el teu pressupost mensual. És fantàstic, me'n quedo una. No. Ara hauries de dir... A. No fumo. B. He intentat deixar de fumar i no puc. B. He intentat deixar de fumar i no puc. Ah, vet aquí l'eficàcia de l'enciclopèdia. Pàgina 875. Com deixar de fumar. M'has convençut? Me'n quedo una? No, te'n quedes! Però per què no? Me'n quedo una! No te'n quedes cap, perquè només en tinc una còpia i la necessito per vendre. Bop! Mira que hi ha gent.